de George Orwell, va pintar una imatge esgarrifosa d'un futur sota vigilància i manipulació constants. Publicat el 1949, la novel·la semblava un avís, una exageració fictícia dels règims totalitaris. Tot i això, aquí estem, el 2024, i les línies entre la distopia d'Orwell i la nostra realitat s'estan desdibuixant. Els nostres dispositius rastregen cada moviment. Els governs i les corporacions recopilen les nostres dades a una escala sense precedents. La mateixa informació que consumim es filtra i es manipula. És suficient per preguntar-nos: estem vivint en una versió menys extrema, però encara molt real de. Els temes de la novel·la, com la vigilància, el control de la informació i la repressió social, són més rellevants que mai. Portem dispositius que controlen la nostra ubicació, les nostres converses, fins i tot el nostre ritme cardíac. Ens bombardegen amb un flux constant d'informació, cosa que dificulta distingir la veritat de la ficció. I la por a la vergonya o la cancel·lació en línia pot conduir a l'autocensura i a la supressió de les veus dissidents. A les omnipresents telepantalles eren un recordatori constant de l'ull vigilant del gran germà. Avui, els nostres telèfons intel·ligents, altaveus intel·ligents i altres dispositius connectats s'han convertit en les noves telepantalles. Rastregen la nostra activitat en línia, els nostres moviments i fins i tot les nostres converses. La tecnologia de reconeixement facial és cada cop més omnipresent, cosa que permet als governs i a les corporacions rastrejar els nostres moviments al món físic. Penseu-hi, el vostre telèfon sap on aneu, què compreu i amb qui parleu. Les plataformes de xarxes socials rastregen els vostres m'agrada, les vostres publicacions compartides i fins i tot quant de temps mireu un vídeo. Aquestes dades són increïblement valuoses per als anunciants, que les utilitzen per orientar-nos amb anuncis personalitzats, però també són valuoses per als governs, que poden utilitzar-les per a la vigilància i el control. Un dels aspectes més esgarrifosos era la capacitat del partit per controlar la informació i reescriure la història. Al món d'Orwell, el Ministeri de la Veritat produïa propaganda i manipulava els fets per adaptar-los a la narrativa del partit. De manera inquietant, l'era digital ha proporcionat un terreny fèrtil per a tàctiques similars. L'augment de les notícies falses, la desinformació, i els ha fet que sigui més difícil que mai distingir els fets de la ficció. Les plataformes de xarxes socials, tot i ser eines valuoses per a la connexió, també s'han convertit en caliu per a les cambres de ressonància i les bombolles de filtre. Els algoritmes dissenyats per mostrar-nos contingut que probablement ens interessi acaben limitant la nostra exposició a punts de vista diversos. Això pot crear una realitat distorsionada on els nostres propis biaixos es reforcen i tendim a qüestionar menys la informació que s'alinea amb les nostres creences preexistents. Secció 4. La màquina silenciadora, repressió social i la il·lusió de llibertat. Els ciutadans d'Oceània vivien en un estat de por constant, sabent que qualsevol desviació de la línia del partit podia tenir conseqüències terribles. Avui, tot i que potser no ens enfrontem al mateix nivell d'opressió evident, la por a l'ostracisme social i la vergonya en línia pot ser igual d'efectiva per silenciar la dissidència. La cultura de la cancel·lació, tot i que sovint ben intencionada, de vegades pot convertir-se en una forma de justícia popular on els individus són avergonyits públicament i marginats per transgressions percebudes, sovint sense el degut procés ni l'oportunitat de redimir-se. Aquest clima de por i autocensura pot tenir un efecte dissuasiu sobre la llibertat d'expressió. La gent pot dubtar a expressar les seves veritables opinions o a participar en un debat obert per por de ser atacada o marginada. Això crea una societat on la conformitat es valora per sobre de la individualitat i el pensament crític s'ofega.